Però ara parlarem de llengua, que és una de les coses que més ens agrada. Què tal? Molt bé, bon vespre. Fem l'amor en català, no? I tant. La llengua és molt important. La llengua és important. Sobretot en les distàncies curtes. La llengua... Es deia abans. Sense llengua no som res. Exacte. Nicolau Dols, bona nit. Ell és catedràtic de Filologia Catalana de la Universitat de les Illes Balears i nou president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Escolteu, per parlar una mica de demoscòpia, que no sé quin cas ni feu, però vaja, avui hem conegut les dades de l'enquesta metodològica i d'actituds sociopolítiques del Centre d'Estudis d'Opinió, feta entre el 23 i 28 de desembre del 2021 a 1.929 persones. Alguns resultats, si us sembla bé. Gairebé el 60% dels enquestats catalanoparlants afirmen que canvien el castellà quan es troben algú que parla castellà. En canvi, entre els castellanoparlants es redueix el 41% el percentatge que canvia el català davant d'una persona catalanoparlant. Què creu que ho fa? És una qüestió d'educació mal entesa, de respecte mal entès, de subordinació lingüística real? És el resultat d'una planificació. Això està planificat. En aquest país el castellà és obligatori per a tothom i el català, desgraciadament, no ho és. I el resultat és això. Hi ha una llengua que finalment és prescindible i l'altra que és la llengua automàtica. Aleshores, el parlant no se sent tan incòmode quan parla en castellà. Això, que és una desgràcia, no passa per atzar. Això s'ha planificat. Però s'ha planificat, no sé, com l'època dels colhoses i els soljoses, com la Unió Soviètica, voleu dir? No, està perfectament planificat a la Constitució Espanyola de 1978, que marca que hi ha una llengua que és de coneixement obligatori. No hi ha gaire constitucions en el món que diguin que una llengua és de coneixement obligatori. N'hi ha que diuen que hi ha una llengua oficial, però d'aquí a dir que hi ha d'haver el coneixement d'una llengua, hi ha una distància gran. I la idea de la cooficialitat s'ha mal entès? No és en justa correspondència? Hi ha una subordinació? No és en justa correspondència. No hi ha un equilibri legal. El català està més que protegit en aquest estat. Més que protegit? Sí. El català o el castellà? Ai, perdó, el castellà. Ara m'he perdut. No. El castellà està més que protegit en aquest estat. Ja. És una llengua protegidíssima. Pel que fa a la situació que viu el català a Catalunya, 8 de cada 10 entrevistats que senten el català com a llengua pròpia tenen la percepció que la situació del català ha empitjorat en els darrers anys. Aquesta opinió només la converteixen 4 de cada 10 dels qui senten el castellà com a pròpia. No sé vos què en penseu. Pens que el que ha passat en els darrers anys és que hi ha hagut un canvi demogràfic. Els catalanoparlants som més pocs proporcionalment, perquè hi ha hagut un gran ingrés de persones que procedien d'altres llocs, que parlaven altres llengües, molts que venien de països on el castellà és oficial i conegut, i per tant aquí ho tenien molt còmode. I aleshores el que ha passat és que proporcionalment són menys. Ja. Gairebé el 58% d'aquests enquestats creu que l'ús del català a l'ensenyament és adequat, un 20% el considera insuficient, el 22% restant creu que és excessiu. En conjunt, però, 3 de cada 4 estan a favor del model d'immersió lingüística. No sé si és una dada a celebrar. No és una dada a celebrar, és que sabem que el model d'immersió lingüística és un model d'èxit. Ha funcionat molt bé i ha fet que moltes persones s'integrassin en aquesta societat. Ara també es veu que quan arriben persones que no passen pel sistema educatiu, perquè ja són grans, perquè ja han fet l'educació a un altre lloc, aleshores l'escola té una influència limitada en aquest sentit. Ara també s'ha de dir que l'escola ha fet el gran miracle en aquest país. Molt malament aniríem sense el model d'immersió lingüística. Això ha anat molt bé i ha creat no només parlants aptes en català, sinó que ha creat la consciència que el català és important. Yeah. Com valoreu des de l'Institut d'Estudis Catalans, no sé si hi ha una posició fixada, sobre la sentència del 25% de castellà a les aules? A mi em sembla que només hi ha
una posició possible sobre això. És el que marca allò que Orwell deia, la decència comuna. A veure, hi ha unes coses que tots sabem que estan bé i unes coses que tots sabem que estan malament. No pot ser que la llei digui com ha de funcionar l'escola. Les dues llengües que es parlen aquí, sobretot, les dues llengües que es parlen aquí, no mantenen una equidistància oficialment. Ja dic que n'hi ha una que està molt més protegida que l'altra i n'hi ha una que necessita més ajuda. Això és així, ho mirem com ho mirem. En aquest sentit, no podem posar a la balança, als plats de la balança, les dues llengües i esperar que tinguin el mateix pes. Si s'imposa per llei, sense el consell de la comunitat educativa, que som tots, si s'imposa per llei que hi ha d'haver una proporció obligatòria de castellà, aleshores el que fem és intentar defensar-nos, però amb les mans fermades. I aquesta mesura d'exigir als docents el nivell C2 de català a partir del 2024? A mi em sembla que a un professional que fa servir la llengua com a instrument, no només com a matèria, li han de demanar que tingui molta qualitat en l'ús d'aquesta eina. Em sembla que tots estan d'acord a demanar, ara diré un tòpic, una comparació que és un tòpic, que el metge que ens ha d'operar sigui el millor dels possibles i que no tingui cap mancança en la seva formació. Doncs el mateix. Sí, però en canvi hi ha hagut gent que ja ha alçat la veu dient que el nivell del català ja era un requisit i no un mèrit. No, el nivell de coneixement de català per un mestre, per un professor, ha de ser necessàriament un requisit. Com li sona a un lingüista l'expressió que parlin català encara que el parlin malament? És que a mi em sembla que no cal fer concessions. Que parlin català. No diguem que parlin català encara que el parlin malament. Per què han de dir que parlin català encara que el parlin malament? Que parlin català. El català es parla de moltes maneres i el que interessa és que parlin català. Diferents estudis i enquestes reflecteixen que hi ha un ampli sector de la població, especialment a l'àrea metropolitana de Barcelona i en altres àrees metropolitanes, que coneix i que entén perfectament el català però que no el parla. Sí. No sé quin és el mecanisme per revertir aquesta desafecció o aquesta actitud dels parlants. Que tothom entengui el català és la condició necessària i inicial perquè tothom es pugui expressar en català. És important que hi hagi molta gent que entengui el català, perquè jo, com a ciutadà d'aquest país, he de poder viure les 24 hores en català. Si el qui ten davant no entén el català, doncs jo no puc exercir els meus drets. Això és la primera qüestió. La segona qüestió, l'entenen però no el parlen. Potser no se senten convidats a parlar-lo, diguem-ho d'aquesta manera. Perquè saben que nosaltres immediatament canviarem de llengua. Aquells que parlam les dues llengües, ells saben que nosaltres canviarem de llengua. I d'aquesta manera, no vull dir que juguin amb això, sinó que opten per la situació més còmoda, no? És aquesta comoditat. Però si nosaltres permetem que el paisatge social sigui, s'expressi en castellà, sobretot, i poc en català, aleshores també fomentam aquestes actituds. El que hem de fer és parlar als desconeguts en català, i tant, que no ens entenen. Escolti, ja parlarem més a poc si cal. Repeteix. I ja ho repetirem, és això. Posem exemples. Però també és important dir que sovint en aquestes situacions el que es percep no és una posició de força de l'altra part que només parla una llengua. El que es percep és una posició de feblesa. És a dir, pobre, com que no entén el català, aleshores li parlaré en la seva llengua. Molt bé, doncs adoptem també... No necessàriament la seva llengua. No, en una llengua de, que no és ni d'un ni de l'altre, també. Adoptem posicions de feblesa nosaltres. Jo m'expres molt millor en català que no en castellà, doncs aquesta és la meva feblesa. Em sap greu perquè a mi m'agradaria parlar 12 llengües a un nivell altíssim, però no les parlo. La setmana passada, parlant de la salut del català, els filòlegs Pau Vidal i Enric Gomà
van insistir aquí al programa en que no es pot analitzar aquesta realitat lingüística sense tenir present aquesta realitat demogràfica. Abans apuntau això, aquest gir, aquest canvi de la població. No? Sí, ha passat això, que està molt bé. Si venen moltes persones en aquest país i hi queden, segurament és perquè les necessitem, està molt bé, entren dins del teixit productiu. El problema és que no sabem integrar-les. També deu anar a Alemanya i deu anar a França, no? Sí, però allà s'integren i aquí no. Per què? Perquè de vegades el català no és necessari. O sigui, aquestes persones poden exercir una professió sense necessitat de parlar la llengua del país, perquè n'hi ha una altra i aquesta altra la saben. No, el discurs no és que no venguin, el discurs és que venguin, que ja ens van bé, però a veure com ho fem nosaltres per integrar-los. I dir nosaltres no vull dir que depengui exclusivament de la nostra voluntat, perquè la nostra voluntat està limitada pel marc legal. El darrer informe CAT 2021 de la Plataforma per la Llengua va revelar que des del 2005 s'ha perdut 1,5 milió de parlants habituals de català, que es perden i que no es troben. Milió i mig. Això seria molt i no estic segur que siguin dades absolutes o que sigui una projecció sobre la proporció. A vegades associem la pèrdua de prestigi entre els joves perquè no és el present a les finestres que ells consumeixen habitualment, no? És a certes plataformes, als videojocs... Sí, sí. És bàsic, és que de moment no hem trobat la manera d'incidir en aquest camp. Què passa? Que pensam encara en models audiovisuals tradicionals, pensam en models audiovisuals de televisió i ràdio que hi han de ser i que són molt necessaris. Però els costums de consum audiovisual dels més joves ja no van per aquest camí que nosaltres som capaços de projectar. Què cal fer? Em sembla que el que cal fer és cercar la resposta entre els joves mateixos. Hem de parlar molt amb els joves, hem de dialogar amb els joves. Ara no faig unes manifestacions ingènues, però crec que hi ha d'haver més interlocució, sobretot en plataformes de joves, amb els joves que estan organitzats. Esclar, ara hi ha hagut un altre fenomen, que suposo que se li pregunto si sou més de paraulògic o de volcat, és aquest fenomen que està triomfant a les xarxes socials, no sé si és un brot verd o què. Entenc que em direu que sou més de paraulògic perquè utilitza el diccionari de l'IEC com a manera de garantir si és correcte o incorrecte un mot, no? M'agrada molt que em faci aquesta pregunta, és el tòpic. A veure, per què? Perquè està molt bé parlar del paraulògic i fer veure que el paraulògic es basa... A la feina, al treball... Sí, però ara en pantalla tenim... La gent ja no consumeix porno, juga al paraulògic. No, això no ho sé, però jo vaig començar amb el paraulògic com... Em pensava que vau començar amb el porno. No, això ho deixo per quan me jubilaré. Jo vaig començar amb el paraulògic, però quan vaig descobrir que en consumia massa temps, vaig començar un programa de deshabituació. I aleshores he caigut en el Wordle, perquè el Wordle és més ràpid i en 5 minuts ho saps o no ho saps. Però el que té de bo el paraulògic, certament, és que es basa en el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, amb el DIEC. Però, a més, diré que ja sabem que el paraulògic ve d'un joc que va triomfar en anglès als Estats Units. Jo no ho sé i segurament és ignorància meva. No sé que n'hi hagi altres versions en altres llengües, però sí que sé que del Wordle n'hi ha moltíssimes llengües de versions, però no en conec d'altre del paraulògic, i podria ser que existís. En aquest sentit, el paraulògic s'associa aquí, i molt, al català. I hi ha sectors, alguns sectors de joves per experiència que m'han comentat d'instituts, que s'han aficionat al paraulògic quan... no ho hauríem esperat, mal pensats que som. I qui diu, ostres, aquesta paraula no és el diccionari? Sí, però ha passat una cosa que és molt maca i que n'estan molt agraïts. I és que al començament i fins aquesta setmana o la setmana passada, quan un posava una paraula que no era el diccionari, que el joc no l'admetia... Posava incorrecte. I ara no ho posa, perquè això induïa error. Tot i que les instruccions deien, molt ben dit,
que allò no volia dir que la paraula fos incorrecta, però volia dir que era una opció incorrecta dins del joc. Ara no diu res, surten en la mateixa paraula, no? I això ho agraïm moltíssim perquè sabem que som un país que difícilment llegeix les instruccions de res. Escolteu, ja que parlem de diccionaris, del diccionari de l'IEC, un dels projectes més ambiciosos de la secció lingüística és fer un nou diccionari català obert a tothom. No sé si a partir de 90 milions de mots, però hi havia aquella cançó del De Maro Romero i Su Onda Nueva, que es va dedicar, va ser cantada a Mallorca per enamorar Mònica Randall, que era Hablaré català para poder decir en tu idioma un millón de palabras hermosas, i vam arribar a la constatació que en català no sé si hi ha un milió de paraules. 90? 90 milions de paraules, però 90 milions de paraules en repeticions. De fet, són ocurrències de paraules. Això és la quantitat que ha arribat en aquests moments al corpus textual informatitzat de la llengua catalana, que és un... ho puc dir? És una meravella d'eina. És de les coses bones... Corpus oral. No, no, el corpus textual informatitzat. L'oral és un altre projecte que ha començat fa més poc i que ja m'agradaria a mi que tingués 90 milions. El corpus textual. El corpus textual informatitzat de la llengua catalana, que ja arriba a una quantitat de textos que tots plegats tenen un volum de 90 milions de paraules. I això ens dona informació de a quin territori pertany aquell text, qui ho ha dit, quin any ho ha dit, en quina època, des de 1834 fins pràcticament l'actualitat. I això ens dona molts d'usos dins frases concretes, i això és un material boníssim per fer un diccionari nou. No sé si el del 2007 ha envellit massa ràpid, el DIEC del 2007. Perquè, clar, és que a vegades això de la velocitat de les llengües... S'han d'explicar dues coses. Primera, les llengües evolucionen contínuament. Jo no sé si us hi heu fixat, però el DIEC no hi ha marques... dins el text del DIEC no hi ha marques comercials del tipus Twitter, Facebook, etc. En canvi, mirau, el dictionary.com, un diccionari que fem servir tots, no?, molt freqüentment per internet, per coses de l'anglès. I ja sé qui són. Sí, si cercau tweet, veureu que també diu escriure un text curt a Twitter. Això no ens passa com a parlants i usuaris del diccionari, no ens passa pel cap que ho puguem trobar així al diccionari. Per què ho dic, això? Perquè poden dir... dues vegades cada any ara, és a dir, ara biennalment, abans bianualment, renovau el diccionari perquè hi afegiu paraules o en corregiu entrades. Vol dir que no l'havíeu fet bé abans, però és que els diccionaris de l'anglès i d'altres llengües canvien no dues vegades cada any, canvien cada dia. Per tant, això de l'envelliment és un envelliment general de totes les llengües, perquè la llengua evoluciona cada dia. En segon terme, perquè dic que diria dues coses i m'agrada complir. Hem d'anar acabant, però, eh? Sí. En segon lloc, el diccionari del DIEC 2 del 2007 era un diccionari en paper, un diccionari tradicional pensat per a ser publicat en paper. Ara n'hi ha una versió, que és la versió electrònica, però podeu fer un exercici, per exemple, cercau-hi la paraula invariabilitat. Invariabilitat. Invariabilitat us durà a variabilitat. Variabilitat us durà a variable. Variable us durà a variar. Variar us durà a canviar i a transformar. Cada vegada haureu de canviar de pàgina, l'haureu de cercar. I si ho mirau a la versió digital del DIEC 2, a la versió actual, haureu de tornar a escriure a dalt cada vegada una d'aquestes paraules. Què volem? Un diccionari que estigui pensat ja directament per a la xarxa. I anava a preguntar, però com que anem malament de temps, què tal parlem el català a TV3 i Catalunya Ràdio, però no cal que em respongui. Però vaja... Jo sé que hi ha persones que tenen obsessions. Hi ha programes en directe en què és molt difícil mantenir el to i parlar sempre bé. Però la pregunta l'hauríem de fer d'una altra manera. Què passaria
en aquesta llengua, què passaria a la llengua catalana si no existís TV3 i Catalunya Ràdio? La situació seria molt més bèstia. Aleshores, han de quedar en aquest punt. Hem d'acabar. Escolteu, a més de catedràtic de filologia catalana, també sou esperantista, tenim entès, no? Sí. Bé, us va a la marxa, us agraden les llengües en situacions delicades, sí, no? Però jo vull dir que l'esperanto fa part del patrimoni dels països catalans. Yeah. L'esperanto en els països catalans ha estat una llengua importantíssima. Sí, bueno, vaig veure la pel·lícula aquella, La setmana tràgica, sortia La bonança, La bonancensa, L'esperança, L'esperancensa. Efectivament. Allò ho tinc gravat de quan era petit. I també he de dir que el Wordle en esperanto s'ha fet aquí, s'ha fet a Catalunya. Han estat els esperantistes catalans els que han creat el Wordle en esperanto, que ara hi juga tot el món. I quan dic tot el món, no vull dir tothom, perquè sé molt bé la diferència, vull dir tot el món, que vol dir tot el planeta. Ja, quants parlants té l'esperanto? Això no ho sabrem mai, perquè no hi ha censos oficials sobre els parlants de l'esperanto, però en calculam de més de 2 milions de parlants amb fluïdesa. Ja. Doncs, com diria en esperanto, coran dankon proveni al plus tri dudek kvar. Bonan nocton. Coran dankon al vi, vi estis tre gentila, bonan nocton. Segur que s'ha entès. Doncs moltes gràcies, Nicolau Dols, no d'esperanto, però sí president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans.